Hola, bon dia a tots. Primer de tot, agrair-nos per convidar-nos a participar avui en aquesta trobada i poder explicar la Fira Mediterrània i els projectes que desenvolupem. Jo soc la Lídia, com m'han presentat, jo i la Marina. Jo explicaré el projecte de l'Obrador d'Arrel i la Marina la del Pla d'Impuls a la dansa d'Arrel. Però no volem començar a explicar els projectes sense també explicar una mica què és la Fira Mediterrània. Veig cares conegudes que heu participat i heu vingut a la Fira, per tant, potser seré una mica repetitiva pels que els coneixeu, però pels que no, em sembla important posar el context abans d'explicar, entrar en el detall dels projectes. La Fira Mediterrània és un mercat estratègic. I què vol dir un mercat estratègic? No som un festival, sinó que som una fira que rep l'ajut del Departament de Cultura de la Generalitat i de l'Ajuntament de Manresa per fer aquesta programació artística acompanyada del sector professional. A Catalunya hi ha 5 fires estratègiques. Hi ha la Mostra d'Igualada, que és destinada al sector de públic familiar. Hi ha la Fira de Trapezi de Reus, que és destinada al circ. Hi ha la Fira de Tàrrega, d'Arts de Carrer, el Mercat de Música Viva, a Vic, i nosaltres l'última, que som la Fira Mediterrània, que és l'he dit per ordre que té lloc, nosaltres som l'última que es celebra a l'octubre. La resta de fires, totes tenen la característica que són o de públic familiar o de circ, vull dir que és un àmbit molt concret. Nosaltres, la Fira Mediterrània, som l'única que és multidisciplinar. Per tant, programem música, programem dansa, programem circ, programem teatre, programem audiovisual. Però què és el que ens caracteritza, el que ens dona segell, el que ens dona com a identitat? Nosaltres fem una programació on els artistes que nosaltres programem treballen, el seu motor creatiu és a partir de l'arrel, de la tradició, la cultura popular, el patrimoni material. Per tant, artistes que treballen amb aquest material són els que nosaltres programem a la fira i això és el que ens dona aquesta identitat. Si heu sentit a parlar del director artístic, que l'excusem, que avui no ha pogut ser aquí perquè és a fora per feina, ell sempre parla que la fira vol treballar amb els 360 graus de l'arrel i quan parla d'aquests 360 graus és a partir d'aquest patrimoni material que tenim i que està aquí, a partir de l'associacionisme que agafa aquest patrimoni i el sociabilitza, el fa col·lectiu, el comparteix, i l'últim esglaó, diguem, que quedaria el sector professional, que és que treballa amb aquests materials. I això és el que és la Fira Mediterrània i això és el que ens identifica. Per tant, multidisciplinar, tots els àmbits, però a partir de la creació de l'arrel i la cultura popular, la tradició, llavors amb espais oberts, espais tancats, carrer, amb tots els formats possibles. La fira va néixer, aquest any vam fer la 26a edició, amb un inici s'organitzava directament des de la Direcció General de Cultura Popular del Departament. La resta de fires, tots som Departament de Cultura, tots pengem del Departament de Cultura, però les 4 primeres depenen del Departament de l'ISEC, de l'àrea de mercats, i nosaltres som l'única que depenem de la Direcció General de Cultura Popular, precisament per això que ens caracteritza. Llavors, rebem l'aportació de la Generalitat, està creada a partir d'una fundació que fa possible la fira. La fira com a tal, formem part, pels qui sou del sector o voleu conèixer una miqueta més de quines fires. Realment a Catalunya només hi ha 5 fires estratègiques, n'hi ha molt poquetes, en canvi tenim molts festivals, precisament per això que ens caracteritza, que fem sector, no només hi ha una programació, sinó que és una trobada entre el sector professional. I a nivell de Catalunya són 5, però formem part d'una coordinadora de fires de l'estat espanyol, que és la COFAE, per qui vulgui conèixer, si entra a la web de COFAE, allà trobarà el llistat de totes les fires, que actualment em sembla que en participem, som 20 fires que formem part de la coordinadora, i aquestes sí que estan més en l'àmbit de les arts escèniques, no de la música, per tant només seria arts escèniques. A nivell de música no hi ha cap coordinadora ni xarxa que aglutini fires que estiguin fent això, però com a nosaltres, fires referents que no són tan específiques de cultura popular, tenim el WOMEX, que cada any es fa a diferents llocs d'Europa, o el Babel Music, per posar algun exemple, i un nombre per si algú té interès de trobar altres mercats o altres filons on si aquí hi ha artistes també puguin presentar la seva proposta. Llavors, això molt em conjuna el que és la Fira Mediterrània.
La Fira Mediterrània té una programació, l'any passat vam programar 84 propostes artístiques en aquests diferents àmbits i teníem al voltant de 1.000 professionals que s'inscriuen. Quan parlem de 1.000 professionals estem parlant de programadors, distribuïdors, de premsa, d'artistes, vull dir que és el conjunt global de persones que tenim acreditades a la Fira. I d'aquestes 84 propostes tenim, per altra banda, uns 1.000 professionals que s'acrediten, la majoria d'ells són d'àmbit català, però sí que també en tenim d'estatals i també tenim aquesta mirada internacional. Intentem convidar a programadors internacionals de la majoria europeus, però també intentem que sigui de la resta del món, que puguin venir a Catalunya, puguin veure aquestes propostes, les puguin comprar i, per tant, es pugui exportar la cultura catalana cap a fora. Llavors, cada any intentem que hi hagi un gruix de programadors internacionals que puguin venir a la Fira. Això seria el marc gran del que és la Fira, que és el que bàsicament fa la Fundació, organitzar la Fira Mediterrània de Manresa. Però fa uns anys, el director artístic, el Jordi, que aquest any ha fet la seva 5a edició, quan ell va presentar el projecte, creia necessari que, més enllà de la programació, en l'àmbit en el que ens dediquem, era important estimular, impulsar a que els artistes poguessin treballar a partir d'aquesta cultura d'arrel i d'aquesta tradició, perquè no hi ha tantes propostes que treballin sobre aquest tema. Sí que hi ha artistes que ho anaven fent i cada cop més, és veritat que cada cop tenim una mirada més desacomplexada, potser aquest material de la tradició i la cultura popular, però des de la Fira ens semblava que, com que ens dediquem al que ens dediquem, era important generar espais de poder acompanyar els artistes a que poguessin treballar amb aquestes propostes. I d'aquí va néixer l'Obrador d'Arrel, que és el projecte que explicaré jo. Llavors, l'Obrador d'Arrel va néixer fa 3 anys, en plena pandèmia, però ens va anar bé perquè vam tenir temps per poder acompanyar aquests artistes i l'hem catalogat com en diferents línies. Aquest projecte d'Obrador és el projecte de suport i acompanyament als artistes. És a dir, si nosaltres ens ve un artista i ens diu volem treballar material, algú estic treballant en un projecte amb aquesta temàtica, doncs nosaltres poder-lo acompanyar des del minut 1 que té la idea o des que el projecte està una mica avançat. Però nosaltres, com que us deia que la part gran que fem és la Fira Mediterrània, ens semblava que això no podíem fer-ho sols, només amb els artistes. Necessitàvem tenir una xarxa i col·laboradors amb això. I per això aquí hem creat sinergies amb altres festivals, equipaments, sales, centres de creació, perquè ens puguin acompanyar a la feina que fem en els artistes. Nosaltres, com a tal, fem una part d'exhibició d'aquestes propostes, però no tenim equipaments, no tenim sales, i per tant fem això, partenariat amb altres entitats i esdeveniments que puguin fer créixer aquest projecte i que, per tant, aquest projecte que neix pugui ser compartit i pugui ser com més visible millor. A Catalunya tenim entitats que fan, que es dediquen al que és l'arrel, al Tradicionarius, a les danses, al Dansàneu, tenim ja festivals que treballen a partir d'aquestes propostes, però encara són poques. Llavors el que volem és que altres equipaments o entitats s'atreveixin a poder programar propostes que tinguin com a motor creatiu la tradició, l'arrel, la cultura popular, etc. Per això a nosaltres ens semblava com molt important poder fer tot aquest treball en xarxa i no fer-lo sols. Un dels altres motius també és perquè tenim un pressupost per fer l'Obrador, però el pressupost gran va destinat al que és a la programació de la Fira i, per tant, no som ni un Grec, ni un Mercat de les Flors, ni un TNC, que tenim una partida per fer una producció pròpia. Llavors ens semblava que calia trobar altres aliats per poder créixer conjuntament. Nosaltres el que intentem també en aquest projecte d'Obrador és que no sigui una producció, és aquí tens uns diners i a partir d'aquí espavila't i quan el tinguis acabat truca a la porta de la Fira Mediterrània que te'l programarem. No, aquesta no és la nostra voluntat. La voluntat és, com us deia, és poder acompanyar els artistes i a partir de la idea, de la proposta que ens fan, de dir, vale, doncs, què necessites? Amb qui ens podríem aliar? Per fer el teu treball de recerca potser podrem posar en contacte amb no sé qui. Potser necessites una mirada externa d'un professional. Intentem fer aquest acompanyament perquè el projecte sigui el màxim d'enriquidor per tots.
Aquí, entre el públic, hi ha més d'una persona que ha participat en aquests projectes d'obrador. Llavors, us demanarem en algun moment que com a primera persona podeu explicar aquesta experiència, perquè des d'aquí us expliquem la part més teòrica, però la part vivencial de com ho heu fet i com ha evolucionat, penso que també pot ser interessant de fer-ho. L'obrador, tenim 4 línies d'obrador internacional, de l'obrador en general. Un és l'obrador internacional, ara entrarem una miqueta més en detall de cada un d'ells. L'altre és l'obrador d'arts en viu, que aquest és com el gruix gran del que és el projecte de l'obrador, que distribuïm en música, en dansa i amb el que diem llegat, memòria i tradició, que seria més les propostes de teatre en circ, i per altra banda tenim l'obrador en comunitat. Aquests serien els 3 grossos, i en tenim un altre que és Obrador Lab, que hem fet algun experiment que és més d'investigació, que aquest no està tan treballat. Però diríem que quan ens arriba una proposta veiem en quin apartat de l'obrador és el que ens encaixaria més. I ara us explicaré una miqueta, si hi hagués aquí el Jordi, el director artístic, us ho podria explicar molt millor perquè podria entrar en detall molt més amb les propostes artístiques i per tant jo aquí no puc incidir tant, però sí que agafarem algun exemple de cada línia de l'obrador perquè podeu veure com treballem o quins projectes formen part d'això. Com us deia, és una imatge gràfica que no estem sols. La Fira Mediterrània pretén ser el nòdul d'aquest sector de les arts en viu, de la cultura popular, de l'arrel i la tradició. I tenim partners que ja fa anys que treballen amb la Fira, com us deia, del Tradicionarius, el Festival de Llegendes, el FIMPT, però en tots aquests temps hem anat eixamplant aquestes xarxes, sumant-nos al Grec, al Mercat de les Flors, a l'Institut Ramon Llull, al Festival Clàssics, vull dir que la voluntat és de, si algú de vosaltres forma part d'un festival, d'una xarxa, i de dir, ostres, doncs a mi potser m'interessaria poder-m'hi sumar, perquè quan formes part de coses col·lectives sempre és molt més fàcil, doncs podeu venir a parlar amb nosaltres i veure com podríeu participar o entrar en aquest obrador. Comencem per l'obrador internacional. Com us deia, l'obrador va néixer fa 3 anys, per tant en plena pandèmia, i l'internacional és el que hem tingut menys treballat, perquè el 2021 i 2022 vam poder fer molt poqueta cosa, tot i que alguna cosa vam fer, però ha sigut aquest any on hem pogut més desenvolupar els projectes internacionals. I per tant, aquí tenim poquets projectes i que hem de continuar treballant i desenvolupant. Aquest 2023, un dels exemples de l'obrador internacional era l'espectacle inaugural que vam tenir a la Fira Mediterrània, que és el Raúl Refri i la Maria Masota. Què és el que volem amb l'obrador internacional? Quin és l'objectiu o quina és la voluntat? Doncs és senzillament agafar un artista de diferents territoris amb un artista d'aquí i que hi hagi una transmissió creuada de coneixement, que puguin compartir experiències per eixamplar la mirada i perquè pugui ser enriquidor per les dues parts. I que si al final aconseguim que això s'internacionalitzi, doncs fantàstic, però això a vegades costa molt més. En aquest espectacle inaugural, al final se'ns ha convertit en una producció, i difícilment pugui tenir recorregut internacional, perquè són molts artistes a l'escenari, 2 artistes internacionals, i aquest any s'ha convertit en una producció entre cometes, però la voluntat és que en el temps pugui ser alguna cosa més. En aquests projectes internacionals hi sumem, aquí hi vam tenir el Festival Grec, es va estrenar el Festival Grec, els festivals clàssics, però també, com que són projectes internacionals, involucrem a oficines d'exportació. Per tant, hi col·laboren l'Institut Ramon Llull des de Catalunya i la Puglia Sounds des d'Itàlia, que donen diners per poder treballar amb la mobilitat d'aquests artistes, sobretot. També hi ha hagut Fabra i Cots, que van fer una residència, vull dir que en el cel inaugural hi ha hagut com molts aliats i moltes col·laboracions. Un altre exemple d'un internacional seria aquest Mediterranean Bagpipes,
que agafa 3 regions de la Mediterrània, Itàlia, Turquia i Catalunya, i creen aquest projecte a partir d'instruments de la família del cornamussam. Aquest any hi havia la celebració dels 40 anys del sac de gemecs i, per tant, aprofitant aquesta commemoració, es va pensar en fer un projecte d'aquestes característiques. I també és un projecte que agafem 3 artistes de 3 regions diferents, van fer una residència i també hi ha involucrat el Festival Cornamussam d'Olot. Allà van fer una primera actuació, llavors van fer una residència a la Marfà de Girona i finalment van fer una actuació a la Fira Mediterrània. Que això es pugui acabar internacionalitzant i exportant seria fantàstic, però són projectes difícils de moure. Però l'objectiu és això, de compartir coneixement, de compartir sonoritats, de compartir maneres de treballar, etc. I aquests en tenim poquets d'obrador internacional, però en tenim alguns perquè ens sembla que és interessant. Llavors tenim l'obrador d'Arts en Viu, que és el que us deia que és el gran, el de música, el dansa i el de teatre i circ. I aquí tenim molts exemples. Si entreu a la nostra pàgina web, encara tenim penjada la programació d'aquest any i allà podeu consultar els diferents espectacles que hi ha hagut i sempre posem qui forma part de la coproducció, qui ha donat suport, qui són els col·laboradors. Vull dir que si d'algun projecte concret voleu saber alguna cosa més, doncs a la pàgina web tindreu tota la informació. Un exemple és un de música, que és aquest projecte de l'Alba Careta i l'Enrio, que també va formar part de la Fira Mediterrània de Manresa, que l'hem fet en col·laboració amb el Festival Cantut. El Festival Cantut, pels que no el coneixeu, és una recuperació de les cançons orals tradicionals. L'Alba Careta, que és una artista de música, sobretot del món del jazz, ha agafat les cançons de bressol que tenen recopilades al Cantut i han fet aquest projecte. I nosaltres l'hem acompanyat i s'ha pogut estrenar a la Fira Mediterrània. Aquest seria un exemple de música. De dansa, tenim l'obrador de dansa, que també és el mateix, intentar artistes professionals que vulguin parlar a partir de l'arrel. Aquí tenim el Pere Seda, que és un exemple claríssim, però que l'obrador de dansa va molt vinculat també amb el Pla d'Impuls de la Dansa d'Arrel i, per tant, la Marina també podrà explicar més cosetes i després, Pere, et demanarem si vols compartir la teva experiència. Aquí havia posat el Magí Serra, però crec que si el Pere més endavant ens explica la seva proposta, doncs podem explicar la del Pere en primera persona. I la de memòria, tradició i llegat, tenim aquí, per exemple, aquest projecte de Berenguera, que vam fer amb el Festival Zeta, va fer una residència al Graner, si no recordo malament, que sí? I a l'Estruc, perdó, Mireia. I aquí també. Vull dir que ja són tants projectes que dic el Jordi segur que ho expressa. Són tants projectes que a vegades amb el partenariat al final barrejo projectes. Però aquest és el projecte de Berenguera, que també és a partir d'una llegenda ens fa aquesta reflexió de com les llegendes poden acabar, un personatge històric el poden acabar desdibuixant o convertint en el que creuen que és, i no sabem si és veritat o no és veritat el que ens expliquen. I aquí en aquest projecte, per exemple, van treballar amb la intel·ligència artificial. Una de les coses que també volem fer és d'artistes que treballin a partir de la tradició i la cultura popular, però des del present, des d'avui, i per tant, si hem de parlar de gènere, d'intel·ligència artificial, de sostenibilitat, que puguin els artistes triar on volen posar el focus en les seves propostes. I a l'obrador de comunitat, aquest és el que fem amb entitats, amb les associacions de cultura popular del nostre territori. Hem posat 3 exemples, un de passat, que va tenir lloc l'any passat, un que passarà aquest any i un de futur, però primer expliquem el de l'any passat, que va ser l'espectacle inaugural de la Fira Mediterrània. Aquest és un espectacle que vam posar una associació de cultura popular, com són la Colla Castellera de Manresa, els Tirallongues, amb una companyia professional del circ, que és la Cia Boel, i com ells dos poder treballar un projecte. Cia Boel va dir que ell volia treballar a partir d'una llegenda, de si aquest espectacle va fent a diferents territoris, una llegenda del territori on va. En el cas de Manresa tenim la llegenda del Pou de la Gallina, que a més està vinculat que l'any passat vam celebrar els 500 anys de Sant Ignasi de Loiola, que la llegenda no us l'explico, però
però està vinculada a Sant Ignasi, per això van triar aquesta llegenda i per això vam pensar que podia ser un dels espectacles inaugurals de la fira. Llavors la llegenda és que hi ha un pou, cau una gallina, com que hi ha la verticalitat del pou i ells es dediquen al circ, doncs van pensar que treballar amb la Colla Castellera pel temes de verticalitat doncs podia funcionar i van començar a crear aquest projecte junts. Són projectes molt macos, que quan els veiem, quan estan acabats, són molt bonics, però que són molta feina. És de, realment, si volem fer un projecte de pell, un projecte que sigui de veritat, aquests projectes en comunitat no podem dir, doncs vinga, comencem ara i a la fira l'estrenem. Cal una miqueta més de xup-xup per treballar amb les entitats. I amb aquest, sobretot, quan estem parlant d'una colla castellera, que són moltíssimes persones i que treus a la colla castellera en el seu àmbit de context. Ells fan castells, però estan fent una proposta artística. Per tant, hi ha un equip professional, que és Cia Boel, que qui va dirigint a tot aquest col·lectiu. Llavors, hi havia funambulista, hi havia diferents disciplines de circ, però és un exemple de com poder treballar en comunitat i amb el territori. Realment va ser un espectacle inaugural que recordarem anys i de pell de gallina. Aquest any vam tenir Correllums, que era amb la companyia professional Vacum i amb l'entitat Xàldiga de Manresa. Xàldiga és l'entitat de Manresa que organitza els correfocs, els diables. Llavors, Vacum va pensar que en el món del correfoc és una tradició molt arrelada en el nostre territori, però que malauradament el foc i els petards hi ha molts nens que els hi fa por. I deia, ostres, com podríem fer que una tradició que és molt d'aquí, donar-li com una altra mirada. Llavors es van apropar al director artístic, el Jordi, a explicar-li aquesta proposta que en lloc de fer forques de foc, poder fer forques amb làser i que llavors es generés aquestes llums que veiem aquí, també amb elements de fum, perquè amb els correfocs el fum també és un element important i per tant no se'l volien deixar, aquests elements de fum que podia donar volum a l'hora de projectar aquests làsers. També és un projecte que s'ha fet en molt temps, treballar amb entitats de cultura popular, com us deia, requereix temps i llavors va ser una de les propostes que van haver-hi aquest any a la Fira Mediterrània i llavors això era com comunitat, associació pot treballar amb una companyia d'espectacle professional. Són projectes difícils i també projectes difícils a nivell de producció. Aquí tenim també la Lali, que és la responsable de producció de la Fira Mediterrània, que també ens podria explicar totes les dificultats d'aquestes forques làsers, de poder fer els assajos en una plaça fosca quan no és la Fira Mediterrània, vull dir que no són projectes senzills, però que requereixen temps, però el resultat és molt bonic i val la pena. I l'últim, el que veurem l'any que ve a la Fira Mediterrània, és el Cor Sant Jordi amb el Marc Parrot. És un projecte que fa un temps que s'està treballant amb la direcció artística i que, per tant, o veurem l'any vinent o l'altre a la Fira Mediterrània. Són projectes que us deia que ens trobem a la Fira Mediterrània, els podem veure, o el que també tenim és un espai de presentació de projectes de l'Obrador. Per tant, aquest any a la Fira podíem veure projectes de l'Obrador que estaven finalitzats i el dissabte tenim un espai de fer de presentacions de projectes que podrem veure l'any vinent a la Fira Mediterrània. Vull dir que venir a la Fira és poder veure coses acabades, però també tenir coneixement de coses que s'estan fent i que, per tant, podrem veure en un futur. I això seria una miqueta, en general, el que és l'Obrador, que, com us dic, podeu anar a la pàgina web i veure amb més detalls els projectes. I també tenim a la Fira, des de fa un parell o 3 d'anys, vam crear un canal de podcast. Per tant, si aneu a l'Spotify, ja tenim penjades contingut de reflexió, de jornada, les jornades professionals que fem, però també tenim penjats podcasts que expliquen aquests projectes d'Obrador. Per tant, si teniu curiositat o interès per conèixer algun amb més detall, allà en aquests podcasts trobeu el propi artista, que és qui explica aquests projectes seus a partir d'una periodista que els va fent preguntes. Vull dir que si voleu saber una miqueta més, allà també podreu acabar d'aprofundir en aquests projectes. I ara passaria la paraula a la Marina per explicar el pla d'impuls.
Amb tot això, la Fira va crear l'Obrador com a una eina per fer aquests acompanyaments, no? De com un artista pot anar a buscar alguna cosa de l'arrel que també li motivi com per generar la seva producció o la seva idea que vulgui. No? Però a partir d'aquí es va veure la necessitat també de tot el que era cultura popular, de donar un impuls perquè fos des de la pròpia cultura popular que s'arribés a fer un projecte de creació. Aquí es va començar, com sempre, amb aquestes tres potes, generant tres plans d'impulsos. De moment tenim el pla d'impuls a la dansa, que és el que coordino jo, que fa un parell o 3 d'anys que funciona. Aquest any s'ha iniciat el de la música i està pendent d'iniciar-se també el de narració oral. Llavors, què és el que es pretén amb aquests plans d'impuls? Amb aquest pla d'impuls el que es pretén és treballar per un impuls a la dansa tradicional catalana, però des de totes les capes. Vol dir que no és només un pla d'impuls que el que vol és potenciar una creació, sinó que la dansa ja hi és viva, però el que hem de fer és generar tota una capes de superfícies perquè potenciar-les totes perquè hi hagi alguna que realment vagi saltant aquestes altres capes no superiors, sinó paral·leles, i que aquesta filosofia 360 que la Fira sempre defensa també estigui present en els plans d'impuls. Què vol dir amb això? Què vol dir això? Que el pla d'impuls té l'objectiu de posar la dansa popular en el mapa cultural i ho fa a partir d'aquestes capes que dèiem, que vol dir treballar des de projectes de participació molt importants que hem detectat que realment falten, des de sona amb una... Què vol dir participació, no? Que ens n'anem a una plaça, que sona un ball pla i que és el que ballem, que sona una jota, que és el que ballem, que sona un xotis i que és el que ballem, no? Projectes de participació podrien ser també tot el que... Aquí, ara que estem a Sant Cugat, no? I que s'acosta el Carnaval, tot el que serien gitanes, no? Són projectes de participació, vull dir que aquesta és una de les capes que necessitem que es creï tot aquest humus perquè és el que ens fa ballar en català i és on fa que la presència de la dansa que hi sigui, no? Que hi sigui. Una altra capa que podríem estar... que també potenciem és la formació, vull dir que treballem amb aquests 4 eixos. Què vol dir formació? Formació vol dir que la dansa també ha d'estar present en aquests àmbits de formació. Nosaltres tenim uns becats que són uns joves que estan formant part d'entitats i que d'alguna manera no estan tant a nivell d'aula, sinó també a nivell de possibilitar que aquella entitat desenvolupi allò que ell vulgui desenvolupar, perquè el que no pretén el pla d'impuls és que tothom es dediqui a la creació, sinó que cada entitat decideixi quina és la línia que vol portar i quina és la línia que es vol definir i ajuda a aquest acompanyament i a aquesta definició. Vull dir que si una entitat diu, doncs jo em vull dedicar, soc una entitat sobretot social i el que volem fer és participar en el nostre territori i potenciar la festa, o no, o volem entrar en les escoles del nostre territori, o ens volem dedicar a un projecte de creació que realment tinguin les eines com per poder-se definir i saber què és per on volen tirar. Llavors, aquesta línia de formació tenim des dels becats que els estem fent acompanyant amb diferents eixos, com història, recerca, formació, participació, creació, en diferents llocs de tot el territori català, i després també teníem un projecte que parteix que s'acompanya des de la Generalitat, que és el Ballem a Relats, que el que fa és formació als mestres d'escola. Llavors és una entitat de cultura popular que forma en els mestres a través del Centre de Recursos Pedagògics del territori en les seves escoles i és una manera d'entrar amb cultura popular i amb dansa a dintre de les escoles. Aquesta seria la pota de la formació. D'altra banda, tenim la de creació, que ara la deixo una mica pel final perquè farem el lligam amb l'Obrador, i la de participació, que vol dir això, no? Acompanyem projectes que vulguin fer ballar en català, des d'una creació de coreografia per una festa major com hem fet a Llinars. Aquest diumenge us en podeu anar a Sallent, on farem una ruta per tot el territori de Sallent amb diferents parades, on a cada parada també ens faran ballar. Un projecte que vam estrenar que és l'Esbarjo, que vol dir això, no? Tenim un grup, i en el moment del vermut aquest grup sona música i s'ha fet tot un treball de gèneres, de quins són els gèneres que ens identifiquen i com ballem aquests gèneres, perquè realment ballem a peu de carrer. I llavors també hi ha tota una línia d'accions que potenciem que tot això que s'està generant hi hagi una difusió, que s'aprengui a comunicar i que hi hagi una pota també en la part d'exhibició, i aquí la Lali després ens explicarà tot projecte Xtac i tot el que estem fent també, perquè també estem treballant amb tota la xarxa d'Ateneus. Amb tot això, què és el que fem? Dins de l'eix de creació, que és una mica la jornada que ens emmarca i també que ens lliga amb l'Obrador, dintre de l'eix de creació tenim 3 accions importants, que són una, acompanyem aquells esbars que vulguin entrar en projectes de creació, com agafant la idea,
treballant la idea i posant-los una persona, un artista, un professional que els pugui acompanyar en aquest projecte que estan iniciant. Sempre tenint en compte, com deia també la Lídia amb els projectes de l'Obrador, que no poden ser projectes que s'estrenin d'ara fins d'aquí uns mesos, sinó que són projectes que s'han de coure molt a foc lent, que han d'anar amb molt de temps, sobretot pels col·lectius amb qui estem treballant. No? Si estem treballant en un esbar que s'haja 2 dies a la setmana a hores intempestives i que, a més, és important per ells totes les accions que tenen a nivell de territori i comunitat, el que no podem fer és entrar en un artista i dir doncs tot això ha de desaparèixer, entra un artista i a partir d'aquí anem a fer un projecte de creació. No, no és això, sinó que són projectes que s'han d'anar desenvolupant i a més, moltes vegades provoquen canvis a dintre de l'entitat i que necessiten que passin a foc lent i a poquet per anar passant a nivell de cos i de pell. No? Un altre que tenim són uns joves que formen part de molts esbars o de moltes entitats de cultura popular i que volen fer un pas més cap a la professionalització. Hem agafat aquests joves, a la primera edició en teníem 10, ara en tenim 14, d'aquests joves que volen fer un pas més, vol dir que diu, ostres, a mi m'agradaria o engegar un projecte propi o anar una mica més enllà o agafar o empoderar-me jo i veure què és el que puc fer jo com a persona que parteix de la cultura popular i que té aquesta cultura popular passada molt pel cos. No? Aquí tenim el Víctor, tenim el Pere Seda, que en són exemples i que estan a dins d'aquí i que ara en parlarem una miqueta. I després també tenim el Premi del Ficolomer, que es va tancar just aquest dilluns. Aquest dilluns es va obrir convocatòria i aquest dilluns la vam tenir tancada. Podem fer una mica d'espoiler, sabem que s'han presentat 8 projectes, però a partir d'aquí ja no podem dir res més fins que hi hagi la resolució, perquè encara s'ha de fer tota la reflexió i veure qui s'endú el Premi del Ficolomer d'aquest any. Sí? Sobretot, superimportant, els partners. El treball en xarxa és bàsic des de la Fira, des de l'Obrador i des del Pla d'Impuls. Els nostres partners del Pla d'Impuls són Festivales Dansaneu, l'agrupament d'esbars, la Federació d'Ateneus i el programa Mans de Catalunya Ràdio. Però, a partir d'aquí, tots els altres partners, que sou vosaltres, molts que ja esteu aquí, com l'Estruc, per exemple, que ens està ajudant en temes d'internacionalitat, o molts que ajuden aquests artistes en moltes coses, des de l'acompanyament artístic, des de la mirada externa, des d'espais de residència, des d'espais d'exhibició, des d'aquest acompanyament que és molt necessari perquè realment tot això pugui tirar endavant. Plans d'impuls de dansa d'arrel. Us portem també alguns exemples. L'any passat vam tenir Raepta, de l'Esbar Manresà, que va tenir un acompanyament des de diversos acompanyaments. Per una part, sobretot el que vam posar nosaltres va ser l'acompanyament amb els Escarlata, amb el Jordi Aspa i la Bet Miralta, que els van fer tot el que era la posada en escena. Treballàvem també a partir de Sant Ignasi, que teníem l'any passat, i van fer tota aquesta posada en escena, van treballar amb la Joana Gúmila i la Laia Vallès, tema de la música, i el moviment amb l'Anna Romaní. Què és el que va suposar això? Va suposar que l'Esbar, de cop ara, ja no vol treballar d'una altra manera, que no siguem equip amb tota la gent que els hi vam posar, perquè van veure que d'alguna manera hi havia un aprenentatge en el propi procés que ells en treien que els va donar molta satisfacció. Un altre projecte que tenim és el Premi del Ficolomer de l'edició passada, que va ser l'Esbar Roca Sagna, que a partir de l'acció 3, de l'acció abans que dèiem, d'acompanyament als esbars, li vam posar l'acompanyament del Quim Vigues perquè volíem fer un espectacle que tenia molt a veure amb coses participatives, amb coses de carrer, i volíem una cosa com molt fresca, i vam pensar que el Quim Vigues era un bon acompanyament. Es van presentar de Ficolomer, van guanyar el vol del Ficolomer i van estar, jo crec que treballant 1 any i mig, per això que dèiem d'aquest foc lent que es va coent, no? 1 any i mig. Què és el que ha suposat això? Doncs també, no? Ha suposat, i que no tot sempre és fàcil, ha suposat que a vegades les maneres de treballar del que és una entitat de cultura popular amb el que és un món professional, moltes vegades hi ha xocs pels horaris, xocs pels ritmes, xocs per com s'entén un procés de creació, no? A vegades l'Esbar va molt a preu fet i en canvi un procés de creació vol dir que entres, que investigues i que tot allò que a vegades vas creant se'n va a la brossa. Però no vol dir que se'n va a la brossa, sinó que gràcies a existir et porta a un altre lloc. I això a vegades
són coses que són difícils d'entendre. Llavors, a vegades en aquests projectes el que fem molt des de Pla d'Impuls és posar una figura de mediació, acompanyament, no sé com li volem dir, no? En aquests dos mons per mirar d'aproximar les mirades i que realment el projecte arribi a bon port. No? Ells decidiran com i decidiran fins a on volen arribar, però aquest acompanyament moltes vegades és necessari. Per què ho dic això? Perquè després de 3 anys de fer aquests acompanyaments, que és molt poquet, però sí que en anem traient tot allò bo que aconseguim, però també allò que veiem que, ostres, que ens posa pals a les rodes i que a vegades és difícil, i és això, no? Aquestes figures que faciliten. Per exemple, amb el projecte que dèiem abans de Raepta, teníem una persona dintre de l'ESBAR que va posar com una bassa d'oli perfecta perquè tot anés funcionant, i aquesta persona va ser el que ens va servir d'enllaç i sortir del propi SBAR. Amb el Quim Vigas, que viu a Copenhagen, hem necessitat una persona que potser fes una mica més aquesta aproximació. Vull dir que són figures que vosaltres, que esteu en un centre, que a vegades és pensar-hi o tenir en compte que a vegades aquests petits facilitadors són necessaris. Això en tema d'esbars. En tema de joves, tenim els joves del Pla d'Impuls, que molts van començar projecte propi, com dèiem el Pere Seda de l'Esbord. L'any passat va presentar la Neu Riera, aquest any està preparant el Folkas Queer, que esperem que s'estreni aquest 2024. I ara el Pere ens en farà 5 cèntims. També tenim el Reli Grapa, del Víctor Pérez Armera, que també el tenim per aquí. Projectes que han sortit d'aquest acompanyament també, i que els projectes que surten del Pla d'Impuls o que s'inicien en el Pla d'Impuls, alguns són obrador, però no necessàriament tots els esbars que estem acompanyant formen part d'obrador, perquè alguns necessiten un acompanyament puntual, però no una immersió gran com la que suposa l'obrador. D'altres exemples. Ara, voleu explicar, ja que he parat aquí, perquè us estic passant molt per sobre i no pot ser. Pere, Víctor, des d'una experiència així. Ràpid, perquè si no ens n'anem. Explicaràs després aquesta tarda, és veritat que t'han deixat un espai. Pere. Doncs sí, no sé, tampoc que afegir del que ha dit la Marina, que ho ha explicat molt bé, i la Lídia també. Jo des de dintre ho he viscut molt bé, la veritat, perquè portava uns anys com dedicar-me a la dansa contemporània i no m'atrevia com gaire a incorporar tota aquesta part més tradicional, que també és la que porto dintre perquè ballo en un esbar des dels 3 anys. I per mi ha significat, sempre dic el mateix, no? El poder generar un espai on que això es permeti i fer-ho desacomplexadament, i he trobat poder treballar amb uns materials que són molt interessants, que trobo que connecten també molt amb el públic, i que la veritat que els processos són molt agraïts, perquè no només és allò de tancar-te i investigar i vas a presentar i prou, sinó que realment com a artista se sent molt la xarxa amb la que es treballa i pots conèixer altres artistes també de moviment, però també de música, que t'ajuden amb les produccions. També hi ha tota la part aquesta de seguir una de les línies del Pla d'Impuls, que és de poder rodar també les peces més enllà de l'estrena a Fira Mediterrània. Vull dir que jo també porto només un parell d'anyets amb aquests 2 projectes, però l'experiència ha sigut super gratificant i com a artista molt agraït. Gràcies, Pere. Doncs aquests joves que tenim, que volen fer un pas més, a part d'acompanyar els projectes personals, també els tenim, diguem, tancats en una aula i els donem un espai, aquests espais que dèiem, no? Aquests espais de laboratori que per nosaltres són molt importants perquè són joves que venen allà amb ànsies de què fem, què aprenem i tal, no? Però molts d'ells no volen encara començar un projecte personal, com ha fet el Pere, no? O el Víctor, no? No volen començar aquest projecte personal i posar-se com a creadors al capdavant, no? Però sí que volen anar més enllà també en la part d'intèrprets. Llavors, l'any passat els portàvem alguns professionals que treballaven en algunes sessions, però vam veure que amb això no n'hi havia prou i que el que havíem de fer era realment que fos un espai de laboratori. Llavors, aquest any el que vam fer va ser proposar-los un espai de treball d'una peça de 10 minuts que vam presentar a Fira, però com a laboratori, com a
una peça que no és un resultat que volem vendre, sinó un espai on poguéssim provar sense la pressió, amb la pressió que s'havia de presentar a fira, però sense la pressió de que havia de sortir un resultat que fos vendible, que tingués bolos, que es pogués entrar en un circuit. No? Això va permetre doncs, que realment investiguessin des del llenguatge de la dansa d'arrel que portaven i que anessin una mica més enllà intentant anar trencant tots aquests a vegades tabús o tots aquests pesos que moltes vegades portem. No? Els vam tancar, teniu 10 minuts, teniu 10 minuts per presentar i teniu molts dies, moltes hores per anar investigant. Amb això els vam posar l'acompanyament del pla d'impuls que nosaltres aportem, l'Espona ens va deixar els espais per poder fer aquests treballs i aquests laboratoris en tenim com de 3 línies diferents. Per una banda, uns que en diem transmissió creuada, que és que els posem en contacte amb artistes, lligat amb l'obrador o amb la mirada aquesta internacional de la fira. L'any passat vam estar treballant amb una companyia taiwanesa que va venir aquí i que vam fer residència a l'Estruc, aquí sí, vam fer una transmissió creuada entre artistes d'aquí i els artistes taiwanesos. Aquesta va ser una de les transmissions creuades. Va costar molt perquè a nivell cultural Taiwan i Catalunya l'aproximació va ser difícil i aquest any una altra transmissió creuada que vam fer va ser amb la coreògrafa Luz Arcas i la música a càrrec de l'Anna Ferrer i vam posar també 6 joves del Pla d'Impuls a treballar durant una setmana a investigar sobre el moviment i a veure cap on arribaven i també 10 minuts a fira. I l'altre espai de laboratori era entre els propis 14 joves que sortien de dir, podeu parlar del que voleu, podeu investigar sobre el que voleu i ho feu sols. El que els vam posar va ser algú que els acompanyés a nivell musical per poder enmarcar una mica aquesta peça. No? Aquest espai de laboratori es veu a fira i ja no es torna a veure enlloc més. No és una cosa que es pugui anar més enllà, però en canvi el que sí que va provocant tot això és aquesta força, aquest empoderament, aquest desacomplexar, aquest atrevir-se a treballar i posar la dansa d'arrel en un lloc que pot ser-hi perfectament des de la creació, no? A través de la creació. I una mica per tancar la nostra intervenció, què és el que volem fer amb aquestes dues eines? Sobretot potenciar les arts d'arrel. Les arts d'arrel no és una art tancada, no és una art aïllada com les altres, sinó que és una mirada específica cap a les altres. Vull dir que al final les arts d'arrel no es defineix només per ella mateixa, sinó que també es pot treballar des d'altres mirades. Per tant, la xarxa que nosaltres necessitem és important i també no nosaltres cap al món professional, sinó al món professional o els altres festivals estratègics, fires estratègiques o mercats estratègics que deia la Lídia, no? De dir, mireu també vosaltres cap a l'arrel perquè estem fent creació i perquè podem compartir amb aquests mercats estratègics. Acompanyar la creació, vull dir, l'acompanyament a la creació en tot el procés, a través d'aquest acompanyament i a través de crear sinergies, no només a partir de, ens tens aquesta subvenció i a partir d'aquí ens veiem el dia de l'estrena, sinó que aquest acompanyament que genera coneixement és lo important, que creiem que... Perquè al final la creació no és un resultat final, sinó que és tot un procés on a cada moment del procés van passant coses. I aquest acompanyament és el que volem posar-li l'enfoc i llavors, i aquesta xarxa, aquest treball en xarxa amb els que esteu aquí, amb centres de creació, amb artistes i amb tothom aquests que vegi que s'hi podem afegir, evidentment molt benvinguts agafats de la maneta. I res, si preguntes o alguna cosa, hem anat molt així. Potser també si tenim temps, aprofitar que tenim el Pau Gómez, que no és de dansa, que és més de l'obrador, de narració, llegat, memòria, i que ell es va acostar a la fira amb una idea i a partir de la idea ha creat un projecte. També no sé si en 2 minuts ens vols fer una pinzellada, Pau, per explicar el procés. Sempre a nivell personal és més... Sí. Bé, sí, jo crec que ho heu dit tot una mica. Jo vaig anar a l'obrador a presentar una idea amb un dossier amb molts interrogants, i aquest acompanyament real i constant de l'obrador per part de l'equip de la fira és molt interessant perquè vas fent passos i en tot moment et van connectant amb gent i també fer èmfasi en tema econòmic. Val que no és la totalitat o són uns diners, però aquests diners t'ajuden molt a poder demanar altres diners. Vull dir que això és interessant si fas un bon puzzle i també l'experiència ha sigut superxula i hem après molt, tant jo com a creador com amb l'equip de l'Embarral aprenem també com funciona aquests mercats i aquesta manera de fer.
jo crec que ho heu dit tot i superben explicat i gràcies. El que ens sembla molt interessant és això, no? Que arriba un projecte i de cop aquest projecte pum, no? Implosiona dintre de la fira i de cop es comencen a buscar tots aquests partners, no? De dir que a vegades passa, no? Arriba un projecte i dius, vols posar una llegenda, espera, perquè és l'any tal, no, és que Manresa, no, és que aquí tenim aquesta colla castellera i de cop des de, no? Com arriba aquí a Sant Cugat, dius, vale, què tenim aquí a Sant Cugat, no? Que dèu, no? És una unió d'entitats, doncs, ostres, doncs si poso amb aquest artista amb aquesta idea i jo sé que tinc un col·lectiu, una entitat aquí que pot treballar-hi, realment crear aquestes unions fa territori, crea xarxa interna, potencia a un mateix, no? I el propi artista que hi ha. No? Vull dir que aquestes sinergies des de dintre, no? És el que després dona molta satisfacció, no? Com Tirallongues o Manresà. Marina, si em permeteu, jo sí que et volia fer-vos una... És una pregunta que em sembla que aniré fent a tota la gent que participa d'això, que després de 2 anys ja en contacte amb la que és la creació, o sigui, en les dues bandes, i és un tema que moltes vegades ens costa parlar i jo vull com posar-ho sobre la taula. No? M'agradaria molt saber quin és el finançament exacte, o sigui, de quants diners estem parlant, perquè al final, com ha dit el Pau ara, quan estàs treballant amb joves, amb qualsevol persona que es dediqui a la creació, és el tema. I moltes vegades el passem per sobre i m'agradaria saber si tot aquest projecte s'està fent des de la precarietat o com és, o sigui, on està a aquest nivell. I et demanaria una xifra global, diguéssim, o sigui, aquest pla d'impuls, aquest obrador, què està aportant econòmicament i quina és la situació de les persones que creen? Sí, jo aquesta pregunta potser m'interpel·la més directament perquè sóc la gerent de la Fundació i per tant la part econòmica doncs recau sobre mi. Com us deia, l'activitat principal de la Fundació és l'organització de la Fira Mediterrània. Llavors el pressupost de la Fundació és del voltant d'1 milió d'euros, que bona part se'n va al que és a la programació. Però per aquests projectes de l'Obrador i del Pla d'Impuls destinem 120.000 euros a l'Obrador i 100.000 al Pla d'Impuls de la dansa d'arrel. Llavors és això, diem que no és una partida molt gran, no tenim una partida molt gran per fer aquestes coproduccions, per això ens semblava com molt interessant també poder sumar altres agents de que puguin fer créixer aquest projecte, perquè nosaltres sols seríem molt petits. I afegit això, amb aquests 100.000 acompanyem a tots aquests projectes, des dels joves, des dels esbarts, de projectes de participació, subvencionem projectes XTAC, fem formació als esbarts en temes de comunicació, però hi ha una cosa que sí que tenim molt clar i és que precarietat no. Precarietat no. Vull dir, si hi ha uns joves que es volen dedicar al món professional i els embarquem a fer una producció de 10 minuts i els tenim 40 hores tancats per treballar, aquestes 40 hores, encara que sigui poc, mirem que estiguin remunerades. Per què? No, mirem que no, estan remunerades, tot i que ens agradaria poder tenir més recursos per això, però si el que estem dient és que el que estem potenciant és una manera de treballar amb una rigorositat i un compromís, també mirem que des de Fira hi hagi aquest acompanyament. Exactament. Sí. O sigui, això és el que interessava també, acabar-ho una mica com amb la realitat visible del que és. Les transmissions creuades, per exemple, el nostre partner ha sigut el Mercat de les Flors. Llavors, hi ha hagut una coreògrafa que ha vingut de Madrid, una música que ha vingut de les Illes, evidentment s'ha implicat el govern balear en temes de trasllats i això, però després també, gràcies a aquests 2 partners com són Fira i Mercat de les Flors, evidentment s'han hagut de pagar els honoraris de la gent que està treballant professionalment, fins i tot els joves que volen fer aquest pas. Sí. Una setmana de residència. Sí. Si teniu preguntes... Primer de tot felicitar-vos per la feina que esteu fent, perquè realment és molt interessant. Vaig estar a Premià, amb el que vau fer a Premià, que hi havia una cosa de l'Hereu Riera que vas fer tu, que francament em va posar la gallina de piel, allò que dius, no? Per tant va ser impressionant, i tot el procés també de tot això. Però a part d'això, m'agradaria saber qui són els patrons d'aquesta fundació, que això és molt important també, perquè en certa manera són els que d'alguna manera... Com a mercat estratègic, com us deia, tots els mercats de Catalunya, hi ha una part que ve del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i després, tant Vic, Tàrrega, Reus, Igualada i en el nostre cas Manresa, hi ha la part de l'Ajuntament.
la Generalitat és qui dona el volum gran, per tant nosaltres som una fundació i els patrons és Generalitat de Catalunya i Ajuntament de Manresa. La Generalitat té més aquesta mirada en mercat professional, en sector professional, en circuit, i l'Ajuntament s'hi suma perquè passa a la ciutat i per tant també hi ha un retorn al públic i a la ciutadania. L'Ajuntament, diguem que tindria més aquesta mirada de festival, en què nosaltres és un mercat en què hi ha professionals acreditats, però aquestes propostes també hi ha una part que posem a disposició de la ciutadania. Per tant, és Generalitat de Catalunya i Ajuntament, que també nosaltres des d'aquí agrair aquesta aposta que fan pels mercats estratègics a Catalunya. No formen part del patronat, però sí que hi ha aportacions privades. Pels que coneixeu la fira, doncs, no sé si esperem no haver-vos avorrit, si ja la coneixíeu, i pels que no la coneixeu esperem haver-vos encuriosit i que us hagi vingut ganes de venir l'any que ve, que celebrem la 27a edició del 10 al 13 d'octubre a Manresa. Llavors, si algú té interès de tenir més informació de la Fira Mediterrània, pot entrar a la web de la Fira i hi ha un apartat de donar-se d'alta per rebre les newsletters. Per tant, si algú és artista i vol saber quan s'obre la convocatòria artística, tots els passos que hi ha, s'ha de registrar per poder rebre aquestes newsletters. Així no ets de forçar tant la veu. És que m'oblidaré de la pregunta, perdona. Ja m'he oblidat, de fet. No, jo soc creador, jo soc artista de circ i fa 2 anys que assisteixo als speed meetings a la Fira Mediterrània i tal. I la meva pregunta va sobre entorn a com s'obre el canal per poder col·laborar amb vosaltres, no? Perquè tot el que proposeu és molt interessant, és un suport superimportant i jo em trobo que estic en un projecte que som un duo, que m'ha estat remant molt, que jo soc de circ i estic treballant amb una músic especialista com a música antiga, diguéssim. I doncs això, no? Quin és el canal per obrir aquest camí a col·laborar amb vosaltres o que puguem col·laborar? El canal fàcil, diguem, i important a fer, vull dir que s'ha de fer, és poder entrar a la teva proposta artística. Ahir vam obrir la convocatòria artística i que la tindrem, ara no recordo fins quan, però fins a mitjans de gener pots presentar la teva proposta. Llavors és un formulari amb les teves dades, explicant el teu projecte, etc. Què passa? Que hi ha molts projectes que seran estrenes a la fira, perquè com a mercat que som també ens interessa tenir novetats pel sector i quan demanem material o vídeos en aquell moment encara no es té. Es pot enviar un mail a artistes@firamediterrània.cat per poder, si cal, aquesta explicació més detallada, i també tenim un director artístic que hem de dir que som sector multidisciplinar, per tant el sector i les propostes que ens arriben són molt grans, però ell sempre està predisposat a poder rebre els artistes perquè expliquin el seu projecte i ell sempre és això, si té ADN a Fira Mediterrània o no. Molts rebem més de 1.000 propostes artístiques i en seleccionem una 80ena, per tant és difícil. Hi ha propostes que veus clarament que omple un formulari i un canal més a veure si en programen, però moltes queden descartades directament perquè ens arriben coses que no tenen res a veure amb el que som nosaltres, no? Però si creus que la teva proposta té aquest ADN a Fira Mediterrània, doncs presentar la proposta, i si vols tenir aquest mitjà de poder parlar amb el director artístic, doncs ell està a l'oficina. Sí, no, estic parlant amb en Jordi, l'he convidat a les últimes... Bueno, estem en creació, fa més de 2 anys que estem remant pel projecte aquest, però no hem rebut cap suport econòmic de res, llavors és tot autogestionat. I evidentment està relacionat amb la fira perquè es diu La Sardana, la peça, i és circ d'arrel. Et veuré aquest diumenge Artés. Ah, sí? Vindràs al test? Vale, Soc genial. d'Artés. Ja no dic res més, doncs. Doncs moltes gràcies i si teniu alguna pregunta ens veiem per aquí. Gràcies a vosaltres. Gràcies.